La variant, de fet en fem poques de variants, eh? I aquesta és una variant que era absolutament necessari poder-la revisar, sobretot perquè tot el trànsit que va cap a Tavertet, tot el trànsit, sobretot de camions pesats, de vehicles pesats, d'autocars, passaven per dins de l'Esquirol. Sabem que Tavertet és un municipi turístic, per tant el nombre d'autocars és alt, però també de camions que porten pinsos, de camions de bestiar. Per tant, aquí trobàvem vehicles de gran tonatge que passaven per dins el nucli de l'Esquirol, creant aquí una dificultat a nivell de mobilitat, i sobretot també quan hi ha dos vehicles, en tant que dins l'Esquirol hi ha trams que són molt estrets i que dificulten la mobilitat. Perquè engegarem les obres d'aquesta variant de l'Esquirol que ens porta a Tavèrnoles, ai, Tavertet, que ens porta a Tavertet, ho engegarem doncs, el 20 d'agost, eh? Per tant, en menys d'un mes. Per tant, ja començant a moure fitxa ara, però en menys d'un mes començarem les obres. Metres de llargada, que tindrà una amplada de 9 metres, això també facilitarà que si un veí ha de passar pel pont, no ha de ser habitual, però hi pugui passar amb tota la seguretat. Dir que tota la calçada tindrà una ampliació de fins a 6 metres, eh? Perquè tinguem una idea, ara tenim una calçada que en molts trams, aquí perquè tenim una certa vorada de formigó, però molts trams no arriben als 5 metres. Per tant, nosaltres tenim molt clar que les carreteres han de tindre almenys fins a 5 metres, i tindrem tota aquesta variant de 6 metres d'amplada, més la vorada, i això ens permetrà tindre una variant que realment tindrà tota la necessitat per a la ciutat viària que requereix una infraestructura avui en dia. També ens deia el regidor de Tavertet de les necessitats de millorar alguna corba fins a arribar al que és el municipi, al poble de Tavertet, i nosaltres també hi actuarem en aquest sentit. De fet, estem redactant el projecte constructiu, i el que també és obvi que l'Ajuntament de l'Esquirol ens ha demanat peatonalitzar molt més la travessera urbana a nivell de la carretera, que igualment passa per dins l'Esquirol, però que serà menys utilitzat, i nosaltres hi estarem al costat per ajudar i per tirar endavant tot un projecte de més integració dins el nucli urbà de l'Esquirol, com ens ha demanat en moltes ocasions l'alcalde i el consistori, també és necessari, eh? Que no tingui una visió de carretera que trenca el nucli urbà, sinó una visió molt més integradora, que vol dir doncs, poder fer millorar tota la travessera urbana de dins l'Esquirol. Però aquesta variant representarà en un futur a curt termini una transformació important pel poble de l'Esquirol. Al marge de treure els vehicles pesants, ara mateix n'hem vist una mostra, s'està produint la sega i passen màquines de gairebé 4 metres d'amplada, bloquegen completament el carrer Major de l'Esquirol. En el carrer Major de l'Esquirol hi ha la plaça Major de l'Esquirol i on hi ha tots els serveis essencials del poble de l'Esquirol: cooperativa, ajuntament, bars i d'altres comerços. Un cop haguem tret els vehicles pesants que van fins a Tavertet o altres finques del voltant, igualment els autobusos, això significarà, com dic, un avanç molt important per a la transformació del nucli de l'Esquirol. La Diputació fa una aposta importantíssima en aquesta infraestructura, d'acord amb el municipi i amb la resta de veïns de l'entorn. Ens obliga a nosaltres a transformar el centre amb la futura peatonalització de tot el centre. El carrer Major igualment és l'antic camí ral de Vic a Olot, i això és un pas important de peatons i de trànsit, i vindrà acompanyat d'una infraestructura igualment important, que serà el pont que executarem, si convé i si així ens permet el finançament, el pont que anomenarem el pont 1 d'octubre, abans de la gasolinera de l'Esquirol, que donarà servei al 50% dels veïns que hi ha a l'altra banda del poble de l'Esquirol.